La campanya de Convergència i Unió ha estat marcada pel projecte de la Ronda Oest. De moment, aquesta formació és l'única que defensa el projecte de la Diputació de Barcelona. De fet, apunten que el seu programa és l'únic que incorpora una proposta clara i concreta. Un projecte brillant, que no és nostre, no és un projecte de CiU, és un projecte de la Diputació que dona a Cardedeu i CiU el defensa, malgrat estar molt poc definit. Ja dic, s'han de fer els estudis d'impacte mediambiental, la comissió, etc. Però, ostres, també està bé saber quins són els projectes dels altres partits. Parlem d'emprenedoria, parlem d'obra social, però bones intencions en tenim tots, però projectes concrets, quins més hi ha? Per tant, bueno, està a nosaltres fantàstic perquè vull dir, ens permet poder parlar-ne molt d'això i poder explicar-lo encara millor. Més enllà de la Ronda Oest, el grup de Convergència i Unió afirma que el seu programa està obert a les noves propostes que els fan arribar als ciutadans. Parlar amb la gent, o sigui, veure la gent, quedar amb la gent. Les hores que tenim són per escoltar el que necessita la gent. I el programa electoral que tenim nosaltres és un programa electoral obert, que s'anirà refent i s'anirà polint amb tots els inputs que anem rebent de la gent. Després dels resultats de l'enquesta electoral dels instituts, on Convergència i Unió perdria un regidor, des de la formació volen apretar aquesta recta final de la campanya per millorar els resultats. Penso que l'enquesta final i la definitiva és la del dia 24. En tot cas, s'ha de tenir en compte. Aleshores, a nosaltres ens ha servit una mica, doncs, si estem anant a 300, escolta'm, apretem i anem a 500 si fa falta, posem encara més eines a sobre la taula, més recursos, més hores, i tirem de iaies, en el meu cas, perquè tinc dos nens petits, però bueno, és un sprint final d'una setmana ara, i ens ha servit per això, de dir, caure, ni molt menys, al contrari, tirem endavant amb més forces, amb més ganes, i endavant. L'acte final de la campanya electoral de Convergència i Unió serà el divendres a les 9 de la nit a la Sala Sarau.